Les llibreries sabrem que s'escalfen motors per Sant Jordi. De fet, esta setmana molts lectors ja han anticipat les compres. En este sentit, el sector creu que el dia més fort serà dissabte, ja que diumenge, al ser festiu, pot afectar les vendes. Crec que el plat més fort serà més bé el dissabte, perquè el diumenge solen dir les veus més, que tenen més experiència, que els diumenges de Sant Jordi solen ser una mica més fluixots que quan cauen en els altres dies. Sí que tinc la sospita que serà més fluix que si fos entre setmana, perquè suposo que molta gent se n'anirà a la capital, aprofitarà per anar a la platja, coses així, però sí que és veritat que aquí a Imposta han programat un festival tot el cap de setmana bastant potent i crec que això afavorirà a que la gent es quedi. Jo sóc optimista. Optimisme també pel que fa a la qualitat dels llibres. La veritat és que es publica molt. Molt i últimament surten llibres molt bons. Llavors hi ha una certa esperança de que no se publica tant per qui ets, sinó per lo que escrius. Aquest any estic veient moltes novetats molt bones, o la percepció que tinc és que hi ha molts llibres bons i que em costarà escollir quins entren i quins no a la parada, que si idealment entrarien tots, però l'espai és limitat. Pel que fa al panorama literari ebrenc, les llibreteres pronostiquen que alguns dels autors que destacaran seran Marta Rojals, Joan Roca Navarro o Laura Fabregat. Sona molt fort tot el que és literatura ebrenca. És com una aposta segura que cada any surt molt i entra gent que et diu que tens ebrenc nou. I així a Ebrenc Nou tenim, mira, un nou llibre de Marta Rojals que inclou tots els seus articles, bueno, que ha publicat últimament al diari Ara. De la Laura Fabregat tenim La vida per dins, tenim Sota el fang, de Josep Roca Navarro. També jo crec que en àmbit més ebrenc doncs tindrem Sota el fang del Joan Roca, també tindrem a la Cristina Fornós de La terra del silenci trencat, tindrem a La muntanya líquida de la Mercè Falcó, també tindrem Les mimes de Gerener del Josep Pitarch, o també tindrem La tomba de l'Ebre de l'Andreu Carranza, que jo crec que pues, bueno, són grans llibres escrits aquí. I un missatge de les llibreteres per a este Sant Jordi. Que els llibres es compren a les llibreries, que les llibreries treballem molt fort tot l'any picant pedra per a fer el sector del llibre potent i que el dia de Sant Jordi, que és com una espècie també de premi, aquest dia s'han de comprar els llibres a les llibreries i malauradament n'hi ha gent que sense maldat s'aprofita de la feina que hem fet nosaltres tot l'any de fer fort el sector del llibre. Missatge rebut i tota la il·lusió posada en un dels dies més especials de l'any, en què llibres i roses inundaran els carrers.